Anem un tàper escarós d'algun d'aquests guionistes que els hi deu pagar poquíssim. Tenim la Towel Kitchen. Per què no li passes el fregall i ja està? Perquè jo no fico la mà aquí dintre ni boja. Una mica de lavavajilles, que l'olei vera va molt bé pa tot. Una mica d'aigua, water. Ai, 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 ai! També el tàper! Ho vaig esbandir. Molt bé! Per favor, això comença a semblar l'hormiguero, eh? Va venir el truquista de mierda! La pregunta que jo em faig és, i te la vaig a fer tu, què t'ha passat? Quina és la raó per la qual has arribat a l'edat a la que has arribat? Què ha passat amb els teus somnis? Que estàs davant de l'ordinador menjant-te un tàper amb els espaguetis que han sobrat d'ahir de les teves criatures. O pitjor, que segueixes menjant la lasanya, els pèsols amb popets, el risotto, la fabada, l'escudella, el goulash, que la teva mare, tot i que tu ja tens 50 anys, et porta en tàper tots els diumenges. Què t'ha passat? Si quina és la raó per la qual una persona adulta segueix menjant? Què ens ha passat a la classe obrera? Sí, vaya timo! Cancel·lats tots! Cancel·lats tots!